Estroben en Alcácer, que celebran estos días la 6ª edició d'Emplea Alcácer. Dues jornades frenètiques en les quals més de 120 persones intentaran trobar un lloc de treball. Estem en Paqui Abella, que és la regidora d'ocupació de l'Ajuntament d'Alcácer. Suposa que molt contenta, no?, perquè he vist moltíssima gent en aquestes entrevistes. Sí, bon dia. La veritat és que estic contenta, molt contenta, perquè esta 6ª edició ha superat encara l'expectativa de les edicions anteriors, ja és la 6ª, i està molt consolidada en el que és la comarca aquest tipus d'eventos que tan faciliten la vida a la gent. Perquè en un moment l'Ajuntament d'Alcàsser es va plantejar fer aquesta edició d'Emplea Alcàsser. Vale, el formato dels foros d'empleo és una cosa que jo ja coneixia per el meu àmbit professional en la Universitat de València, era una cosa que ja se feia, i jo era una... Ho veia tan bonic i tan positiu per a la gent que busca treball, que sempre tenia el somni i dic, ojalà això se poguera fer en el meu poble algun dia. Aleshores, en 2015, quan entrem en la responsabilitat de govern, pues jo assumís la delegació d'ocupació, ho vaig plantejar i vaig trobar l'empresa que me podia facilitar l'organització d'aquest tipus d'eventos, perquè és una càrrega de treball extra que en el personal de l'Ajuntament és impossible poder assumir. Aleshores ho vaig plantejar, ho vam dur endavant, en 2010 la primera edició, i des d'aleshores no hem parat d'organitzar-la. Quina és l'estadística de la gent que troba treball en aquests dies? Pues mira, la estadística de l'any passat, per exemple, va ser un 20% de les persones inscrites que van fer una entrevista de treball van trobar va trobar un lloc de treball, es van contratar. Les edicions anteriors han estat similars, tenint en compte que l'any passat va ser un any fotut per la pandèmia. Aleshores, això és molt valuós. Una bona estadística. És molt bona estadística i és el que ens fa seguir endavant. També volia mencionar que aquesta organització no seria possible sense l'empresa que ens ajuda, que és RH en Positiu, que és una empresa experta en aquest tipus de foros. I això. Anem a parlar en una d'aquestes empreses que està així fent entrevistes. Estem amb Pablo Morcillo, que és representant de l'empresa Bricomart. Si passes per així, Pablo. Muy buenas. Bueno, Pablo, vosotros habéis decidido venir aquí a Alcácer en búsqueda, ¿no?, de personas para acceder a vuestra empresa. ¿Por qué habéis decidido estar aquí? Correcto. Pues la verdad es que para nosotros es un gusto poder venir a este tipo de eventos en Alcácer. En concreto porque, bueno, al final una empresa lo que busca es completar su equipo principalmente con gente de los pueblos de alrededor, de Valencia, ¿no? Y para nosotros que los ayuntamientos se involucren en esto y las asociaciones que organizan este tipo de eventos, pues nos facilitan un montón el trabajo, tanto a nosotros como a todos los candidatos. Es gente que está deseando trabajar, no son buenos candidatos. Correcto, correcto. La verdad es que los candidatos, el nivel es muy bueno y nosotros encantados de poder acudir a este tipo de eventos. Muy bien, muchísimas gracias. Espero que haya suerte, que logréis completar hoy vuestra plantilla con gente de Alcácer. Gracias. Seguro, muchísimas gracias. Emplea Alcácer, més de 120 persones podrien trobar un lloc de treball. Ui.